Oli, com estem? A veure, l'altre dia isqué este vídeo. Jo sóc professor de secundària en un centre terapèutic, sóc professor de català, de llengua catalana i literatura. Clar, jo així em vaig fer la pregunta. Una persona que no té el valencià o qualsevol altra llengua com a llengua materna pot ser professeur d'esta llengua? Eh bien, la réponse, je pense que oui. Dans mon cas, par exemple, j'ai étudié lettres modernes et enfin, je me vois capable de faire des cours de français, voilà, en français. Après, dans un lycée, on n'apprend non plus le C1 ou le C2 pour les élèves. Bien évidemment, j'ai un petit accent, d'accord. Enfin, j'ai appris le français au sud de la France, donc j'ai un accent toulousain. I això, vull dir, molta gent també m'ha dit que fins i tot, i jo opino el mateix, moltes vegades quan no la tenim com a llengua materna, els propis professors que no som natius sí que veiem coses que potser el natiu no veu. Quan jo he ensenyat, per exemple, espanyol llengua estrangera a França, hi havia moltes coses que, clar, jo ja sé dir i per això jo no m'havia qüestionat mai. Digueu-me què n'opineu als comentaris i les vostres experiències. Au, cacau.